El meu Johnny m'ha dit que m'ha escrit un llibre de poemes d'amor. Ah, doncs el meu Johnny. M'ha regalat 3 collarets de perles. 3. Doncs el meu Johnny m'ha dit que comprarà tots els CDs del Berkami. Berkami. Què és això del Berkami? Nena, saps què és lo del Berkami? Potser és l'última tendència. Oh. Per favor. Chocolate, why do I want it? Time after time. Chocolate, why do I want it? 'Cause it's divine. Hola, som la companyia Divines. Volem gravar el disc del nostre espectacle Chocolate i us convidem a que col·laboreu en aquest projecte. Sigues el nostre mecenes diví i compra el nostre disc anticipadament en primícia a la web de Berkami.